Presentació de llibre. Al local de les Canyes, al Casal Popular d'Esparreguera, al carrer Taquígraf Garriga 33. Aquest divendres 9 de juny del 2017 va tenir lloc la presentació del llibre que porta per nom Sense títol no hi ha llibre, de l'escriptora Maria Montoriol. La introducció aniria a càrrec de la Carmen Paltor, dissenyadora gràfica multidisciplinària, redactora de la revista 777 i creadora de la revista local Espavila. Comencem, doncs. Hola, bona tarda a tots. Vull presentar-vos una agosarada filòloga. Us va demanant històries que va perdre l'enteniment. I degut a les dificultats de trobar feina i a una certa disposició de temps lliure, va començar a treballar en un relat. Ja. El 2014? Sí. Va cometre aquest acte heroic per tal d'enfrontar-se al respecte i a la por que m'inspirava el monstre de la publicació. Per altra banda, va començar a teixir aquesta història tan personal per poder trobar una possible sortida al laberint de la seva vida. No entendreu. Pel que fa referència al món laboral, aquesta autora novella va tenir sempre la sort de treballar en feines de la seva professió. Recepcionista en un veterinari, hostessa informativa, peona en cadenes de muntatge, professional de la neteja. Va atrevir-se a fer una petita intrusió en el món de la correcció i de la traducció, però com que és més de literatura que de llengües, no se'n va sortir del tot. Uns quants anys més tard va poder practicar la professió per la qual actualment encara s'està formant. Bibliotecària. La Biblioteca Anglesa li va oferir l'oportunitat de treballar-hi de manera temporal i també de moderar el grup de lectura, cosa que encara fa. Del que releix més aquesta filòloga frustrada és, com ja ho heu endevinat, de la literatura. Des de petita va ser una fervorosa devoradora de llibres i una escriptora autodidacta. Va estar molt temps atacada per la síndrome de la pàgina en blanc, però fa uns anys va tornar a mossegar aquesta gran passió tan lligada a la lectura. I per Sant Jordi d'aquest any ha publicat la seva primera criatura literària, Sense títol no hi ha llibre. Ja ens explicarà què vol dir això. Es tracta d'una no novel·la, diu ella. I aquesta no novel·la és en aparença una peça senzilla, però ha estat fruit de 3 anys de treball dur i intermitent. Les interrupcions no s'han produït per voluntat de l'autora, sinó que ha tingut tanta sort en la salut com en la vida laboral i fa cosa d'un any va descobrir que pateix una malaltia severa i molt desconeguda, per cert, endometriosi. Fet que ha dificultat enormement que pogués realitzar una vida normal i productiva. Però no us he dit que ella també és molt cabuda i no ha deixat que aquests entrebancs frenessin la realització del seu gran somni. El fruit d'aquest esforç i la seva voluntat de superació l'heu de jutjar vosaltres mateixos quan llegiu el seu llibre. Aquest llibre que ara ella us donarà a conèixer una mica perquè en puguem tastar una mica aquest estímul de llegir. Espero, com a mi, no us deixo indiferents.
pregunto jo. Jo et volia preguntar una cosa que m'ha agradat molt. Jo vinc més de l'obra de teatre que de la literatura, que també m'agrada molt això. La lectura teatral també és molt enriquidora. I m'ha sobtat moltíssim que comencessis el llibre amb un pròleg contundent, que és com un monòleg molt teatral. Un monòleg que no deixa de ser un diàleg amb tu mateixa, no? Explica'ns una mica com s'escriu això. Com dius tu, la primera part és un monòleg interior. Amb ell pretenia plasmar els pensaments de la protagonista, els seus sentiments, els seus temors, totes les seves alegries, el fet mateix d'escriure un llibre que en aquest llibre es parla d'escriure un llibre, és molt literari, escriptura més aviat, i volia que fos això, el més directe, el més real possible, i per això vaig adoptar aquest mètode, que és escriure directament els pensaments sense quasi reflexionar. La primera vegada que vaig fer sense tot seguit, intentant fer-ho molt seguit, encara vaig fer pauses, però sense gairebé pensar-m'ho, perquè és molt fluid i fos realment al màxim el pensant d'una persona real, una fotografia del seu cervell, dels seus pensaments. M'interessava molt per superar aquest pensament recurrent, aquesta immediatesa. Aquesta produeix aquest monòleg que és una peça contundent. Sí, que és un de teatre, pensant també en Tipo Mario, hi ha molts llibres que també el James Joyce l'Ulisses era el monòleg final, encara més bèstia, en un no hi ha res, no ho vaig passar tant, jo no soc James Joyce, però volia que fos una mica venir d'aquí. Després segueix amb una altra estructura molt diferent, que és més fàcil potser de lectura, però que també entronca perfectament amb aquest dia a dia que una mica com que reflecteix aquest monòleg, aquesta reflexió que fas tu sobre la literatura. Molt bé. Tu dius una no novel·la. Què vol dir això? Un tema que cau o que sorprèn una mica. Sí. Doncs bé, la idea de novel·la per tenir com ha descobert i qui l'ha llegit i qui no l'ha llegit serà una manera potser que l'intrigui. Al final de tot hi ha una carta real, perquè haig de dir que hi ha trobo real, també al dietari hi ha una entrada que és real en el diari. I ara ja s'explica una mica d'on em ve la idea de la novel·la, que realment al començar-hi a treballar em van intentar participar en un concurs, em van dir que no acceptaven perquè no semblava que fos una novel·la. I jo en aquell moment vaig dir, què ha passat? No ho entenc, i em vaig enfadar una mica perquè això que sí, una mica m'hi serà, però després vaig dir, ho aprofitaré, començar ho introduiré també a la novel·la. I vaig començar a tocar aquest concepte de novel·la que no és més que això. Està bé, és curiós de viure que estem amb aquest discurs de les possibilitats, i tot això està molt bé, el fet de la novel·la que s'explica bé també perquè és autobiogràfica. Sí, la veritat és que té molts punts autobiogràfics, com deia, hi ha una carta, la carta del final és real, un correu, uns correus electrònics, després el dietari hi ha una entrada que és real, que a vegades li pregunto a la gent a veure si l'endevina, però no, l'endevina només la dona, el meu marit ho endevina, que em conec més. I després hi ha esquitxos, sobretot la protagonista sembla moltíssim a mi, però clar, això no vol dir que tot sigui veritat, perquè a vegades la gent creu que perquè hi hagi elements autobiogràfics diuen, però els seus pares són així o la seva vida és així, no. Hi ha una finalitat perquè tot ho desenvolupo d'una manera i jugo amb els elements. És com un puzzle que vaig agafant elements reals, de personatges, de la meva vida, del meu voltant, i ho vaig encaixant com m'interessa a mi. És un artifici literari. De fet, fas molta referència a la els noms dels personatges tenen noms dels clàssics, dels clàssics, però també fan molta referència a aquestes vides tan estereotipades. Sí, perquè és molt important la part simbòlica, metafòrica de la novel·la,
com recomanar a molta gent, si li interessa fer una lectura més profunda, que llegeixi una mica, s'assabenti del mite del fil d'Ariadna i del Minotaure, perquè és importantíssim, perquè avui no hi és la meva germana, que m'he explicat la portada, els que no l'hagueu tingut a prop i sé que està lluny, és un laberint fet de fil circular. I després el títol es treu, el títol és de la novel·la que dèiem, el joc aquest que no hi ha títol, una mica d'aquest concepte. I el símbol del laberint és importantíssim, perquè l'estructura és laberíntica i circular, els pensaments d'ella també, els problemes que troba són als murs, i representa perfectament tot aquest simbolisme que hi ha a la novel·la. I després, com tu deies, els personatges tenen uns noms ja molt buscats, sobretot els principals. L'Ariadna és l'Ariadna del mite de l'Ariadna, que és una mica la confiança en l'exploració, la salvadora, la que ajuda. Els altres sortir del seu laberint, però ella no pot sortir en canvi del propi laberint. El narcís és narcisisme, és molt difícil. L'egoisme, el racionalisme altern, el materialista, l'Odida, que és el pare de l'Ariadna, és l'home instruït, el llegit, és el professor de Gret, també té un... I després també un altre molt important és l'Ícar, que és el germà, és el còmplice, és una persona creativa, enginyosa, que fa una mica de conjunt, junt amb el pare, un trio amb l'Ariadna dels que ajuden a una mica a tirar endavant. I després la Cap, que és una mica, és dels personatges més simbòlics, que es representa una mica la persona l'assetjadora, la medusa de la mitologia, la que petrifica amb la mirada. I realment no m'explico més perquè n'hi ha molts, però quan veiem un nom així una mica estrany, ja podeu pensar que hi ha una intenció. Sí, sense títol no hi ha llibre. Sí. Mira, tornem aquí. Exacte. Doncs, jugant amb aquesta idea de la novel·la, doncs vam estar parlant amb ma germana. Bueno, primer vaig pensar que tot sol la podia posar i vaig dir que li posaria un títol que no fos un títol. Perquè la meva primera idea és no posar un títol. Però vaig dir, és una mica difícil, això no quedarà bé per vendre el llibre que no té nom. I vaig dir, però sense títol no hi ha llibre, perquè realment sembla que no hi hagi llibre, perquè no hi ha títol, és un joc. I després ma germana ho va completar perfectament perquè es treu i queda sense títol. Doncs és com si no hi hagués llibre, si no fos un llibre. Estem amb la novel·la, una altra cosa. És un joc. Sí, és un joc com més tot el llibre, realment. No sé si vosaltres teniu alguna altra pregunta o us vaig explicar alguna cosa més. Sí. Que tenies coses a dir. Hem tocat bastant aquest tema del simbolisme i explicaré una mica els temes i quatre articles més. Els temes que jo vaig preparar-me molt els temes que volia que toquessin a la novel·la per no perdre detalls del que volia explicar. I haig de dir que un d'ells és importantíssim, és la relació mental, que trobarem en la novel·la. L'Ariadna parla de depressió, d'ansietat i d'alta sensibilitat, que és una característica que tenen el 20% de les persones, crec que això, i que m'interessava molt expressar dins la novel·la. Una altra molt important és que trobareu, que és l'assetjament a l'escola i a la feina. Després també tracto de les integració en una societat que no l'entén, l'Ariadna se sent rebutjada i moltes vegades com una espècie de monstre. A mi em recorda molt el mite de Frankenstein o l'escarbat kafkià, d'aquesta persona que sent que no està funcionant a la societat i crec que molta gent s'hi pot sentir si pot veure reflexada, no fa no només a vegades potser amb alguna cosa que et passa a la teva vida, no cal que sempre et sentis així, però crec que és una cosa que ens pot passar a tots i que ella l'explica molt bé, crec. Després també uns altres problemes que toco i que crec que també
són molt actuals encara que els vaig escriure ja fa un any o dos. És l'atur i les esperances, els problemes econòmics, que malauradament encara estem igual i sembla que seguirem així. És un tema que volia desenvolupar i que vaig tornar. Després el tema de les relacions conflictives, que serien els murs que es va trobar dins el laberint. Té problemes amb la parella, amb la família, amb els amics, i que són els murs aquests que es va trobar i que no sap com superar-los per trobar la sortida als seus problemes. I després, ja ho hem dit, l'escultura és un altre tema que es parla reiteradament, del fet d'escriure, de la sensació de temps d'escriptura. També hi ha referències literàries, a Cervantes, a Bradbury, a Poe, que a mi m'agrada fer-les, a Rebecca, i a la gent molt anada veient tot això. A vegades són esquitxos, però m'interessava que tot això qui és. I després, per últim, una mica dir una última cosa, que hi ha una entrada, que és un tema que a mi m'ha costat molt d'escriure aquesta entrada, però també estic molt orgullosa, que és l'entrada que parla de l'assetjament a l'escola, que em vaig inspirar amb, suposo que molta gent el coneixereu, a un grup que diu Benjam, una cançó que es diu Jeremy, que és també un homenatge a un nen que es va suïcidar davant de tota la classe, i fins i tot la data és la mateixa que es va produir aquesta mort, i és una espècie d'homenatge, i és de les entrades que més m'emocionen i més m'ha costat escriure, perquè estic molt, ja que sentiment muy dur per mi. I res, em sembla que més o menys ja tocat tots els temes. I volia agrair-te aquesta introducció magnífica que m'has fet, Carme, realment. Molt bé, jo crec que sí, una feina que t'he posat de tu aquí, que com jo que estàvem dient que la tua no se'n va parlar gaire en públic i així que estem en igualtat de condicions. Després a l'editorial 777 també perquè hem cregut amb el meu projecte. En aquest cas jo crec que perquè ens satisfà molt. No som una editorial que ens dediquem a editar llibres, però sí que ens agrada molt donar cobertura i la veritat és que potser tu no t'hi hauries atrevit, però ho hem de publicar. I perquè això ho vam descobrir, jo personalment ho vaig descobrir per l'escapar. Ell em va ensenyar uns trossos de textos i vaig dir, ostres, això és molt maco, això ho hem de publicar. I quan ja el tenia més escrit vaig insistir una mica, mirem-ho, i jo crec que una llarga és pobra. Hem descobert una escriptora i esperem que sigui així, que sigui una escriptora, que continuï treballant aquí. Moltes gràcies. Després també a la família i als amics que m'han aguantat i m'han impulsat a publicar, a escriure, i havien anat a molts actes també, pobres, no els tinc aquí mig segrestats. I després també volia agrair al Casal haver acollit aquest acte i des del primer moment es van mostrar entusiasmats i res, i a tots vosaltres per venir aquí i aguantar la xapameca aquí del meu llibre que tenim aquí, si algú vol que la Vicky o que la Sanum i hem trigat una mica el que hem explicat, doncs aquí tenim uns plans per agafar-los i influir de la lectura.